anterior, en una entrevista que hem fet a un membre del comitè d'empresa, que han dit que quan arribessin els liquidadors i el tècnic, com que tenien un ordre judicial, els treballadors haurien de restar passius per impedir problemes personals i individuals en un futur, i que quan arribessin aquests liquidadors i el tècnic doncs no els hi quedaria altre remei que restar passius, que observar, fer aquesta resistència passiva que estan fent ara mateix els treballadors amb crits en contra del tancament de Canal 9. Gairebé és un quart d'una, moment ara de fer l'habitual roda per les delegacions de TV3 per saber què preparen per al Telenotícies Comarques. Lògicament estem molt pendents, oi, del que passa a Burjassot, i tan aviat com hi hagi novetats hi tornarem. Però ara fem aquesta roda, veuen aquesta finestra on poden continuar veient què és el que passa al Centre de Producció de Programes de Burjassot, amb Canal 9, si hi ha novetats hi tornarem, però ara, com dèiem, fem aquesta roda per les delegacions de TV3. Comencem per Tarragona. Agustí Forner, bon dia, què ens explicareu al Telenotícies Comarques? Doncs, entre altres coses, explicarem que el jutge ha deixat en llibertat la dona detinguda pels Mossos per la mort a trets d'un home de 65 anys dimarts al Perelló. El que encara no ha fet públic el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya és si li ha imposat alguna fiança i si li imputa cap càrrec. Després de declarar, es va fer una reconstrucció dels fets a la finca on van trobar el cadàver per aportar nova informació al succés. Aquestes olives faran un oli ben especial. Són olives d'oliveres mil·lenàries d'Ulldecona i fa segles que produeixen. No tenen el vigor de les olives més joves, són més complicades de cultivar i produeixen menys. L'única manera de fer-les rendibles és comercialitzar l'oli de manera diferenciada, com un producte exclusiu. Tan exclusiu que el litre es ven a 30 euros. Interrompem aquesta connexió per les delegacions perquè tornem, òbviament, a Burjassot, al Centre de Producció de Programes de Canal 9. Veuen ara ja un fort desplegament policial i els liquidadors de la televisió valenciana intentant accedir al control central de la televisió per clausurar les emissions de Canal 9. Un dia negre, trist, per a la ràdio-televisió valenciana i per al món de la comunicació amb el tall de les emissions de Canal 9 24 anys després. Hi ha molt temps a les instal·lacions de Burjassot. És control central, direu. Control central, va, volem anar cap avant. Aquest és el control central i veuen els liquidadors que accedeixen amb l'ajuda de la policia enmig dels crits dels treballadors, a punt ja per fer el tall de les emissions després d'una nit i matinada en què els treballadors de Canal 9 han mantingut un programa especial en antena on han anat explicant fil per randa, minut a minut, què és el que està passant. ¿Pero ustedes van a ir al negro? ¿Van a fundir a negro esto? No sabemos todavía. No sabes. Se queda funcionando solo. Vamos a desalojar esta zona. Y nos vamos al estudio y nos despedimos. Vale, ¿es así? muy bien. Entonces vamos hacia el estudio. Muy bien. Muchas gracias, muy amable. ¿Qué opina usted de esto? Buenas tardes. No, yo no. ¿Qué opina usted? Por ¿Que usted favor. tenga una opinión personal? No. Los medios de comunicación que estamos cubriendo, puedo hacer, por favor. No, tienen que desalojar, por favor. Tienen que desalojar. Tienen que desalojar, por Vale, favor. sí, por favor. Lo estoy preguntando con toda educación. Vale, por vale, favor. vale. Muy bien. Y nosotros estamos cumpliendo poco a poco y que nos despedimos de nuestro hogar durante 23 años. Imaginem que aquest és un representant del jutjat de Paterna que arribava amb l'ordre de desallotjament de les instal·lacions i que, com veien, estava pactant amb un representant del comitè d'empresa quin és el final de Canal 9. Els treballadors demanaven poder arribar fins a l'estudi, fins al plató, per acomiadar l'emissió, per acomiadar 24 anys de Canal 9. Veuen imatges en directe ara del plató i aquest serà el moment en què ja sí els treballadors s'acomiadaran definitivament i la televisió pública valenciana anirà en ells. Fora Cristo!
televisió valenciana ocupada per policies, els treballadors cridant que això és un cop d'estat i demanant la dimissió del president de la Generalitat Valenciana, Alberto Fabra, en els ja últims minuts de la història de Canal 9. Recordeu que aquesta és una conseqüència de la votació que tenia lloc al Parlament valencià aquesta mateixa setmana. El Parlament, amb els únics vots del Partit Popular, va aprovar la liquidació de Radiotelevisió Valenciana i aquesta passada nit, en una reunió d'urgència, el Consell, el govern valencià, aprovava que s'executés de manera immediata aquesta ordre de tancament, de liquidació, d'execució de la Radiotelevisió Valenciana. Els treballadors que tenen l'accés barrat no poden accedir i hem anat a negres. Hem anat a negres, per tant, s'acaba d'aquesta manera la història de Canal 9. 24 anys després, Canal 9, ho veuen? Silenci, negres, és un moment negre, certament, si em permeten la metàfora, per a la radiotelevisió pública valenciana i també per al món de la comunicació. Un dia trist per a la comunicació, acaba d'aquesta manera les emissions de Canal 9. Estarem pendents de què és el que passa, de les reaccions, de les opinions de la societat valenciana i de tot el que reaccioni, de què és el que passa també, què és el que continua passant a l'interior i a l'exterior del Centre de Producció de Programes de Bourges. Això ho farem els propers minuts. Els hem deixat abans amb una roda per les delegacions de TV3, on el que estàvem fent és repassar els continguts del Telenotícies Comarques, que començarà a les 2. Ens havíem quedat a Tarragona i ara continuem per Lleida. Carolina